Sé que em va dir que no volia que l'emprenyessin. Només li volia dir que avui enterrava amb l'àvia. Però res, ni una trucada, ni un missatge. Tu ara estigues pels teus pares, que prou malament ho deuen estar passant. He oblidat el Ros per ara. Ja, però l'han trobat a faltar. L'hem trobat a faltar. És normal, és el teu germà, Eli. Ja, Sandra, però em fa ràbia estar tan pendent del Ros quan ell està passant de nosaltres. Eli, perdona, ¿sabes lo de la pintada? No, quina? Una de esas del penjar. La que hicieron aquí en la calle. Alguien escribió un error, pero luego lo taparon con pintura. ¿Qué? Mírate en internet. Los de Lourdes de San Andreu la sacaron la portada. Sento això de la teva àvia. M'ho ha dit el senyor Juan aquest matí. Saps què hi posava la pintada? La setmana passada criminal, però aquesta no. On és Ros? Algú ho ha tapat. És el titular del diari digital. Què? Hòstia, no tenia ni idea. Què volen? I per què l'han tapat? I qui ho ha fet? O què cony ha fet el meu germà perquè el busquin? Avui hem enterrat la meva àvia i ni ha trucat ni ha enviat cap missatge. Els meus pares ja no saben què pensar. No ho sé, Eli. Estàs segura que el Ros no t'havia dit res, si s'havia fotut en algun merder o alguna cosa així? Que jo sàpiga, no. Però abans de marxar estava molt estúpid, no escoltava ningú i va fotre el camp d'aquella manera, tan a sac. Em pensava que era per la Sandra, però no sé. Hosti, si m'agafés el telèfon. L'he de localitzar. I a més, quan els meus pares sàpiguen tot això, s'enduran un disgust enorme, pobres. Per què no parles amb el Sergi? A mi el seu que et pot ajudar. Potser sí. Va, ànims. Adéu. I quan va ser l'última vegada que em va saber res? Fa uns 15 dies. Em va contestar un correu electrònic. Llavors no fa tant. I què volen dir les pintades? Mira, no t'enfadis, però el teu germà no sempre actua amb el cap gaire clar. Potser tens raó i ha marxat perquè s'ha posat en problemes, però la policia no té prou base per iniciar una recerca. I què fem? Què els dic als meus pares? Podeu posar una denúncia. Però el Ros és major d'edat, va marxar de casa voluntàriament i no fa pas gaire que s'ha posat en contacte amb vosaltres. Llavors no sé de què pot servir. Perquè consti, hi hagi una data de denúncia. Així, si més endavant hi ha algun altre indici, tot serà molt més fàcil. Mira, jo ara he de passar per casa, però després seré a comissaria. T'atendria jo mateix. Espero que mai hagi de servir de res i que torni aviat. Però almenys així sentiré que faig alguna cosa. Molt bé. Doncs fins després. Gràcies. Hola, saps qui sóc? No. Sóc el Quico Santamaria. Porto el diari digital. I he fet un seguiment sobre les pintades i voldria preguntar-te alguna cosa. Sé que ets la germana del Ros. Sí. Escolta, el mosso aquest no pensa fer res? Diu que no s'hi pot fer gaire. El meu germà s'ocupa i major d'edat. I si no vol ser localitzat. I les pintades? Es queden així, tan amples? Em sembla que no hi donen importància. Però tu sí, és clar. A mi també em semblen desconcertants. En veure't he tingut una idea. I potser ens ajudarà a aclarir què ha passat. Ara, si no et sembla bé, m'ho dius i... No m'ho digues. Em dic Eli. I sóc la germana del Ros. He llegit la pintada i vull posar-me en contacte amb qui l'hagi fet. Necessito saber per què busques el meu germà. Si és una broma o si el busques per un motiu important.
Fa molt que ni jo ni la meva família sabem res d'ella, estem molt angoixats, així que, sisplau, posa't en contacte amb mi o envia un correu electrònic a aquell diari, però contestar és molt urgent. Ha quedat clar? El puc repetir, eh? No cal, és perfecte. Ara mateix el penjo. Espero que serveixi d'alguna cosa. És que em sento una mica ridícula, no sé, potser estic exagerant. No, Eli. Tu et quedes tranquil·la. I amb sort, la persona que ha escrit les pintades et podrà donar informació sobre el teu germà. Doncs espero que sí, perquè cada vegada estic més espantada. Què tens por que li hagi passat? Ja t'has llevat? Vull ensenyar una cosa. A l'ordinador? Què busques, Emili? El collons de diari digital. Han penjat una notícia. T'he dit que descansessis i tu et dediques a putinejar l'ordinador. Calla i escolta. Em dic Eli. I sóc la germana del Ros. He llegit la pintada i vull posar-me en contacte amb qui l'hagi fet. Necessito saber per què busques el meu germà. Si és una broma o si el busques per un motiu important. Només és un missatge. No, és una crida d'auxili. Això posarà tothom en alerta. Però la gent ja sabia que el Ros havia desaparegut. Sabia que havia baixat al barri. És molt diferent, Patricia. No puc parar de pensar per què ningú ha contestat el vídeo. Potser la pintada és algú que busca el Ros i punt, i no et vol ficar al mig. Segur que s'ha fotut en un merder a Amsterdam. Potser s'està amagant? Però per què no m'agafa el telèfon? Perquè no vol emmerdar-t'hi. Per què no el truques tu? No m'agafa el telèfon. Hem de provar? No, home, que va fatal, no voldrà parlar amb mi. Truca-li i digue-li que torni, que t'ho has pensat i que te l'estimes. No pot ser. Sandra, ell t'estima, si sent el missatge, segur que truca. Ja, i quan torni la trucada, què ets a fer? Dir-li que tot és una broma? Doncs sí. Almenys sabrem que està bé, no? Te'n va la olla. Però si estarà bé, segur. S'haurà fotut en un merder i ja està, típic d'ell. Però si t'has de quedar més tranquil·la, ja et trucaré. I nosaltres pensem que en un calendari del barri hi han de sortir les dones del barri, eh? I és igual si siguin grasses o primes, guapes o lletges, si tenen un gran cul o una piga a la cara. L'important és que... A veure, Trina, exactament què vols, que firmem? Però és que s'ha d'explicar bé perquè la gent sàpiga què firma. Molt bé. Signa tu també, si ja tenim fet. Té, guapa. Aquí, no? Sí, exacte. Molt bé. Ahà. Ai, si tothom tingués el mateix seny que vosaltres. Si en sabeu d'alguna més, eh? Que sí, ja t'ho diran, no pateixis. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Penseu que no marxaria mai. És bona dona, però quan se li fot una cosa al cap... És el Ros? Ha curat el número. Què passa? Que sí que és el Ros. Si envia el missatge des d'internet... Què diu? Et pots connectar a les 12 al xat? Només això. No sé. Per fi. I gràcies a tu. A mi? Home, clar, Sandra, si no l'haguessis trucat tu... No, Eli. Jo no t'ho volia dir perquè no et rellessis, però... A mi no m'ha contestat el telèfon. I mira que fa dies que el truco. Ah, no? Llavors ha sigut iniciativa seva? Encara li queda alguna cosa aquí dins.